Els jugadors del Club Deportiu Terrassa s'acomiaden de la divisió d'honor B. La temporada vinent jugaran de nou a la màxima categoria de l'hoquei estatal, la que van perdre fa un any després d'aconseguir l'ascens aquest diumenge en l'última jornada. El conjunt de Marc Barratxina depenia de si mateix per pujar. Necessitava una victòria davant del Futbol Club Barcelona i l'ha aconseguit, no sense patir, per 3-2. La primera part ha acabat sense gols, tot i que els dos equips podien haver-ne marcat algun en els darrers minuts del primer període. El partit se li ha posat de cara al Terrassa només començar el segon temps. Una gran acció personal d'Oriol Salvador l'ha finalitzada a Marc Lara amb l'1-0. Però l'alegria local ha durat ben poc, ja que Lucky Young ha superat Albert Pineda en el minut 40. El Barça s'ha posat per davant en el 59 mitjançant Ari Laio, aprofitant una errada defensiva dels agarencs. Quedaven 11 minuts i els de les Pedritxes estaven obligats com a mínim a marcar un gol per optar a la promoció, ja que el Pozuelo guanyava el Vallès a Can Sales. Joan Elias, de penal córner, ha donat esperances al seu equip amb el 2-2. Però l'èxtasi final ha arribat a 3 minuts per la conclusió amb el gol d'Oriol Garreta, que ha fet embogir la graderia. També sembla que no seria un partit fàcil, el Barça no havia perdut cap partit en aquesta segona fase, i ho han demostrat, no? Ho han demostrat que ens giran un 1-0 en contra al començament de la segona part, però que aquest equip té ganes, aquest equip és molt jove, és molt ambiciós i s'ha notat. Quan sabíem que el Pozuelo estava guanyant i acabàvem d'empatar i sabíem que havíem de fer el tercer, ens hem llançat de cap i amb aquesta magnífica afició tot ha estat molt més fàcil. Jo crec que era important fer un canvi de xip, ho vam dir tots a principi d'any, l'ambient de treball ha sigut immillorable, els jugadors han treballat com mai i a més hem tingut que els juvenils que han començat a venir a ajudar-nos han crescut i crec que això és molt positiu pel club, aquests tenen una projecció molt gran i amb això hem de treballar. Avui hem tingut el premi de tota una temporada, que ha sigut molt dura, tant de treball, dels jugadors, per suposat, de tots els socis i aficionats del club que han recolzat que així fos. Hem aconseguit el nostre objectiu, que era tornar a la categoria màxima de hoquei estatal. El títol de Lliga de la divisió d'honor B ha correspost al Pedralbes, mentre que el Pozuelo disputarà la promoció d'ascens contra el Taburiente.